Ara, en totes batros, Diana Santiago, regidora de la CUP del Tebre. Bé, bona tarda a tothom. Jo us intentaré explicar què ha passat des del setembre fins ara, des de l'aprovació de les lleis d'autodeterminació al ple del Parlament els dies 6 i 7 de setembre i de l'operació repressiva de l'Estat espanyol a partir de l'11 de setembre, però que no comencen a actuar fins al passat 20 de setembre. Cal remarcar que la CUP, després de l'aprovació de les lleis, el govern ens va deixar fora de tota reunió. Des que entra en terreny la política parlamentària, l'empenta autoorganitzadora d'amplis sectors del poble català, govern i Parlament s'han esforçat cadascun en el seu àmbit d'actuació per complir rigorosament l'ordenament jurídic vigent, combinant la gestió autonòmica d'acord amb determinats interessos econòmics en la reivindicació nacional. La política d'intentar arribar a un acord amb l'Estat espanyol i la determinació a complir les lleis constitucionals espanyoles, la CUP mai hem estat d'acord. I rebutjàvem perquè no creiem que sigui possible exercir l'autodeterminació en una legalitat espanyola que està feta per impedir-ho. Més enllà d'aquest suport puntual, la CUP ha denunciat les polítiques de retallades i les privatitzacions impulsades i mantingudes pels governs d'Artur Mas i Carles Puigdemont. Entenem que eren contràries als interessos de les classes treballadores i la resta de classes populars. L'activitat legislativa del Parlament durant les dues últimes legislatures no han desbordat el marc autonòmic, excepte en les lleis de transitorietat i de referèndum. Per contra, l'activitat del Tribunal Constitucional ha tingut un caràcter excepcionalment polític, especialment volcada sobre l'administració catalana. Des de les 57 lleis aprovades entre el 2012 i el 2015, 16 han estat suspeses per aquest tribunal polític de l'Estat espanyol que ens ha afectat en matèries com pot ser habitatge, pobresa energètica, el dret de participació política, el comerç, la igualtat entre homes i dones o la prohibició del fracking. En aquest camí del procés s'ha consolidat una cultura política que a hores d'ara continua sent el principal pal a les rodes per la independència. L'estructura piramidal de les decisions i la manca de crítica. La idea del trànsit cap a la independència basat en la llei a la llei. La creença en la neutralitat de les institucions europees i la recerca d'un àrbit que apliqui una legislació internacional neutra en matèries d'autodeterminació. Això ha estat un dels factors que ens ha portat a més confusió aquest mes d'octubre. La confusió de la desobediència civil no violenta amb la renúncia a desobeir la legalitat espanyola, que per poc i ens fa fracassar la defensa dels col·legis electorals i ha evitat moltes ocasions que el carrer actuï com a tensor. L'èxit del referèndum de l'1 d'octubre i de la vaga general de resposta a la repressió de l'Estat espanyol el 3 d'octubre, així com la vaga general del 8 de novembre, ens van demostrar que el nivell de consciència popular superava i molt els límits marcats. A mitjans del 2016 vam constatar que Junts pel Sí no tenia la voluntat d'impulsar polítiques socials valentes que anessin més enllà dels límits marcats per l'Estat espanyol. Quan vam observar que el full de ruta era equivocat per exercir l'autodeterminació, la CUP vam plantejar la necessitat d'un referèndum. Este referèndum, independentment de la disposició de l'Estat espanyol, era l'única eina possible vàlida per informar a la comunitat internacional del control efectiu del territori. La mobilització i autoorganització popular del dia 1 va desbordar el govern espanyol, però també les previsions que tenia el govern de la Generalitat. La convocatòria de la vaga del 3 d'octubre i la maniobra de l'aturada de país ens va indicar que el govern se sent incòmodo en un context de mobilitzacions que cada cop controla menys. Entre la pressió popular i la repressió a l'Estat el 10 d'octubre,
Mos deixa la proclamació de la República en suspensió a l'espera d'una negociació en l'Estat espanyol o de suports de la Unió Europea, que era evident que no arribaria. La proclamació de la República del dia 27 va ser un altre èxit de mobilització popular que va forçar a Junts pel Sí a aprovar-la, però sense cap intervenció ni intenció de defensar-la ni desplegar-la, acatant un 155 sense fer resistència. El poc temps que PDeCAT i Esquerra tarden a anunciar que es presentaran eleccions el dia 21 de desembre mos dona en evidència que preferixen la sortida de les eleccions autonòmiques al desplegament i defensa activa de la República. També es va parlar molt de la via eslovena, que s'apuntava com una possibilitat per a que Catalunya pogués accedir a la independència. Esta via no és possible i no la veiem real en les condicions actuals. Ni disposem de la mateixa força institucional, la posició favorable de l'exèrcit i de la policia, ni disposa d'una majoria social equivalent a l'eslovena. Les estructures d'estat que el govern havia dit i havia anat dient que s'han descobert que són incompletes i insuficients per un context de repressió com el que tenim avui en dia. Parlant del discurs de la llei a la llei i la revolució dels somriures, hem de dir que no ha servit per allò que anàvem a fer. No ha preparat el poble ni ha dit les dificultats a l'hora d'implementar una república, ni tampoc per a fer front a la repressió que mos venia. Després de tot el que us he intentat explicar, la resposta de l'Estat espanyol ha estat empresonar persones, amenaces repressives, violència, impunitat del feixisme pels carrers. Entre la República i el 155, Catalunya ha arribat gràcies a la gent, gràcies a les treballadores, a les classes populars, gràcies al caire de la independència política, però a causa d'una certa ingenuïtat i també per falta de previsió i falta de fermesa del govern per fer efectiva la República, però sobretot de l'agressivitat de l'Estat espanyol i de la complicitat de la Unió Europea, ha retrocedit fins a una suspensió de drets polítics com mai hem tingut. Tenim 155 motius i més per avançar cap a la República i seguir treballant per l'alliberament complet del conjunt dels països catalans. Continuem dempeus i continuarem per la República Catalana perquè hem pres la humil decisió de no retrocedir i no els deixarem passar. No passaran, no passaran. Visca la terra!